Veiem ara una resolució gràfica de les inequacions de primer grau amb valor absolut. Per això utilitzarem el GeoGebra Tube del Matemàtiques d'ADE. Partim d'aquesta gràfica en la qual podem veure la funció valor absolut de x. La funció valor absolut de x és aquesta de baixa, en la qual podeu veure que quan la x agafa valors positius, el seu valor absolut és el mateix, i quan agafa valors negatius, el seu valor absolut és aquest nombre considerat positiu. Si movem el paràmetre b, per exemple, col·locant el b igual a 1, veiem que tenim la recta horitzontal i igual a 1. Utilitzarem aquestes gràfiques per resoldre els dos tipus d'inequacions que ens podem plantejar. Una és, per exemple, menor o igual. La inequació que resolem és quan el valor absolut d'un nombre és més petit que 1. El que ens preguntem és quins són els punts de la gràfica del valor absolut que tenen un valor absolut més petit que 1. Correspondria als punts que estan entre l'origen de coordenades f i l'origen de coordenades g. Tots aquests punts corresponen a punts que tenen per abscisses, per x, valors compresos entre menys 1 i 1. Això que es veu gràficament, analíticament, es veu també resolt d'aquesta manera. Per les propietats que vam veure, valor absolut, un nombre en valor absolut és més petit que 1 quan aquest està comprès entre 1 i menys 1. Per tant, són els punts compresos entre menys 1 i 1 tancat. L'altra desigualtat és valor absolut major o igual que 1. Ara ens preguntem quins punts de la gràfica del valor absolut estan per sobre de l'horitzontal i igual a 1. Tenen un valor absolut més gran que 1. Podem veure que correspon en aquesta zona d'aquí i en aquesta altra zona d'aquí, és a dir, en aquest tros de valor absolut, que corresponen a valor de x més petits que menys 1 i més grans que 1. Per tant, la solució, a partir de la gràfica, serien tots els números que estan entre menys infinit i menys 1, inclòs menys 1, o entre 1 i més infinit. Analíticament veiem que aquests valors corresponen o bé als valors de x més petits que menys 1 o bé als valors de x més grans o iguals que 1. Més petits o iguals a menys 1 són tots els números que van des de menys infinit a menys 1, inclòs a menys 1, tots els números més grans que 1 són els que van des de 10 a més infinit. Si modifiquem el valor del paràmetre a, el que estem fent és la gràfica del valor absolut desplaçar-la en horitzontal cap a la dreta si el paràmetre és positiu o cap a l'esquerra si és negatiu. Deixem-ho així, valor absolut d'x més 2, i modifiquem també l'horitzontal. És a dir, estaríem resolent ara la inequació valor absolut d'x més 2 és major o igual que 3. Per tant, la gràfica seria valor absolut d'x més 2, desplaçada horitzontalment cap a l'esquerra de les unitats, i limitada, o major o millor dit, que el valor 3. Per tant, serien tots els nombres x més 2 que fossin més petits o iguals que menys 3, o els nombres x més 2 que fossin majors o iguals que 3. Si aïllem la x de la primera inequació, el 2 passaria restant, menys 3 més menys 2 me queda menys 5, tots els nombres més petits o iguals que menys 5, és a dir, els nombres compresos des de menys infinit a menys 5, i de l'altra desigualtat seria x més 2 major o igual que 3. El 2 passaria restant i me quedaria tots els nombres majors o igual que 1. Com la solució són els dos intervals, seria des de menys infinit a menys 5 i des de 1 a més infinit.